Ja ho heu vist i sentit, el calendari del Festival de Jazz al Tornatilla no atura. Avui el poble escollit es inca i l'escenari la recuperada Fàbrica Ramis. I actua el quartet encapçalat pel reconegut pianista i compositor gallec Xan Campos. Jordi i Julià, bon vespre. Ja ha començat el concert? Bon vespre, Toni. Sí, ha començat fa uns minuts davant d'unes 250 persones aquí a la Fàbrica Ramis d'Inca. És un dels concerts més transgressors d'aquesta edició, doncs perquè uneix el jazz amb el pop i també amb el rock i juntament amb la música psicodèlica dels anys 70. I en això li ajuda també els teclats que passen per sintetitzadors i creen combinacions realment curioses i especials. Aquesta banda de Pontevedra, a més, acaba de publicar un nou disc que es titula ESD i l'està presentant aquí ara mateix a la Fàbrica Ramis d'Inca. Aquest és el segon concert del Festival Alternatilla i durarà fins al dia 9 de desembre. IB3 Televisió és l'emissora oficial, la televisió oficial d'aquest Festival Alternatilla. Avui hem parlat amb els protagonistes de la jornada i ens han dit tot això. Participant en un festival com este, que no és el típico festival comercial, no? que para nosotros creo que es algo muy positivo, ¿no? que un festival no se deje llevar por la línea comercial, sino que cuente con otros proyectos más alternativos o más elegidos, ¿no?